Bona tarda, amics, amigues, santfeliuenques, santfeliuencs. Avui, com bé deia l'alcalde, és un dia molt especial perquè avui tenim bones notícies que portar-vos. La primera, i la veurem ara al balcó de l'Ajuntament, és la nova marca de comerç d'aquesta ciutat, Viu Comerç. Aquesta serà la marca que acompanyi, que promocioni allò que és un valor tan important per la nostra ciutat, que és el comerç local. L'altra, que també ens fa molta il·lusió presentar avui, com bé ha dit l'alcalde, és una nova ciutadana, una ciutadana de Sant Feliu que ha vingut a viure aquí, que comprarà a les botigues de Sant Feliu, que ens acompanyarà no només aquest Nadal, sinó tots els anys d'ara en endavant. Ella és la Rosa i us la vull presentar, si us plau, que vingui a l'escenari. Bona tarda! Bona tarda a totes i a tots! Ai, quina il·lusió! Ai. Sabeu? Sabeu què sóc jo? Em podrien dir que sóc una mica una influencer. Sabeu què és una influencer? La gent em diu influencer, però a mi m'agradaria dir que sóc com la defensora dels drets del comerç local. Molt benvinguda, Rosa, a Sant Feliu. Entre totes farem que la teva vida a Sant Feliu sigui el més amable i el més còmode possible. No has pogut escollir un millor lloc per viure, ja que ser de Sant Feliu és un orgull que els i les santfeliuencs, els que vivim aquí, ho sabem i no ens cansem de dir-ho a tothom. Per nosaltres, per l'Ajuntament, el comerç és un dels motors que fan que una ciutat s'ompli de vida. Us convidem des de l'Ajuntament a que entreu a alguna botiga. Sí.